Que convincent davant d'un equip que ha posat les coses molt difícils i ha calgut treballar molt, no? Una victòria convincent, bueno, convincent, sí que ha estat àmplia 3-1, anant 3-0, però molt difícil, s'ha hagut de treballar molt, s'ha hagut d'estar al 200% i sí que potser el resultat sembla que ha estat còmode, però per a res. El dia tampoc m'invitava massa a fer una mica d'aire que realment molesta molt, però realment Andorra s'ha mostrat com un rival molt incòmode i molt difícil, no? Per això la victòria té més bon sabor encara. Però tu has dit moltíssimes vegades que aquest equip per aconseguir la victòria ha de treballar més del 100%. A poc ho està aconseguint per això. Sí, està clar que treballant els resultats arriben, tindre la certesa de que avui pràcticament tota la plantilla, perquè avui els canvis, entrar al descompte o entrar quan queden 5 minuts i participar tant i tocar tant de pilota és molt difícil. Avui crec que del primer al cinquè home que ha participat, a l'últim home que ha participat, crec que tots han treballat molt i aquest és el camí. A partir d'aquí, si aconseguim això, tenim molt de guanyat, però després faltarà enxufar-la, faltarà tindre ocasions, faltarà jugar a la pilota, que és el que realment encara falta. Esperem que amb aquests punts això ens dona una confiança més gran per poder intentar jugar millor futbol i fer un futbol millor, però ara mateix crec que l'important és ser efectius, és ser molt correctes, és ser molt ordenats, molt sacrificats i treure punts ràpids per intentar obrir distància amb la part de baix que fa una setmana quasi que hi érem nosaltres i ara l'han deixat a 6 punts i per això avui dinarem millor. Bé, aquesta victòria era importantíssima aconseguir-la perquè era un partit ajornat i perquè, tu acabes de dir, estàvem rascant els jocs de la part baixa de la classificació, però la victòria ha comportat que en aquests moments siguem quarts a la mateixa classificació, a només 3 punts del líder. Sí, és important. Primer és important perquè era difícil. Avui 8 dels jugadors dels que jugaven titulars a Andorra fa 12 dies jugaven al camp de l'Ajax contra la selecció holandesa i van perdre 3-0. Avui el Juan Marín ha fet 3 gols, els ha fet 3 gols quasi que la selecció andorrana, la qual cosa és molt difícil.